S'han de vacunar persones majors de 60 anys, persones que tinguin factors de risc, malalties cròniques principalment, dones embarassades, gestants, infants amb malalties cròniques, on tenim determinats infants que necessiten vacunar-se de la grip, i també, evidentment, professionals sanitaris i persones que puguin donar servei a la comunitat. Entre ells, policies, mestres, persones essencials per a la comunitat en període de grip.